Això és el que el ciutadà a les eleccions decidirà, i per això nosaltres volem aquesta campanya fer una campanya clara i diàfana, dirigida a la gent, perquè sàpiga el que està decidint i que decideixi sense intermediaris. Creiem que en aquestes eleccions els ciutadans han de participar. Aquesta és una campanya que el que busca és la participació de la gent, apela directament a la participació de la gent. La clau en aquesta campanya és que la gent hi participi i que prengui la decisió que vulgui, que esculli qui prefereixi. Nosaltres tenim la nostra opció, però per nosaltres el més important és que la gent hi vagi a votar, voti el que voti. L'element fonamental en aquesta campanya és que la gent hi participi. Perquè hem vist que l'any 2004, amb una participació molt important, fins i tot el PP ha mantingut la deslegitimització dels resultats de les eleccions. Imaginin vostès si aquesta vegada voten menys gent que fa 4 anys. El Partit Popular tornarà a pensar, tornarà a intentar treure-li valor al resultat. Per això cal que en aquestes eleccions sigui un resultat contundent de participació i que el resultat que surti, sigui quin sigui, tingui la legitimitat de tenir un ample suport dels ciutadans amb la seva votació.